Bueno, en primer lloc molt content, felicitar l'equip, a tot, tant a l'equip titular com als de la banqueta, perquè a pesar de les baixes que hem tingut avui, doncs l'equip m'ha demostrat una vegada més que en aquest equip no hi ha ni baixes, ni res, és que tots són titulars en aquest equip, vamos. També vull destacar que hem sortit amb 6 titulars d'equip Flix avui, hi havia 5 de la banqueta que hem acabat amb 11 quasi jugadors o 12 han jugat avui, han participat en aquest equip de Flix, i això per a la població de Flix crec que és una alegria pels socis i per tothom. Bueno, la primera part ens ha costat una miqueta, hem jugat, ens ha adaptat una mica sense donar compte el joc d'ells, pelota molt aèria, no jugàvem per terra, ens ha costat una mica entrar al partit, però en pic hem fet el primer gol, jo em penso que hem jugat molt bé, hem jugat per terra, hem fet basculacions, hem jugat el primer toc i bueno, hem jugat una línia molt bona, vull dir, és que he de destacar tots perquè els xavals una vegada més s'han entregat al 100% al partit i no puc dir res dolent de ningú, al contrari. Bueno, la recompensa, no sé si és la recompensa, la veritat és que l'equip està entrenant bé, treballem fort, però també no tinc cap dubte que els altres equips també entrenen fort. Bueno, potser en aquests moments estem una mica en ratxa i les coses no surten una mica bé, però bueno, això són qüestions que cada diumenge és un partit diferent. Vull dir, diumenge tenim un altre dissabte, juguem al camp del Camp Redó, és un equip difícil també, el camp no està en moltes bones condicions per nosaltres, però bueno, tot això són una mica de ratxes. Jo crec que l'equip treballa bé i si seguim en aquesta línia, doncs, jo crec que els resultats ens aniran acompanyant. Me podria quedar amb... No, me quedo amb tots, no? Perquè la veritat seria una mica injust. Sé que ara, per exemple, Guilla porta 2 partits que està fent 2 partidassos, però és que no em puc quedar només amb Guilla, m'he de quedar amb Jordi, m'he de quedar amb Homer, m'he de quedar amb tots. La veritat és que la veritat està Ramon, que ha sortit avui a la segona part i ja ha tingut mitja hora de partit, ha fet una jugada que ha significat el 5è gol, crec que el 6è, no me'n recordo ara, que ha fet una jugada maquíssima. Vull destacar el golàs que ha fet Guilla, no? Un golàs, no sé, un gol de categoria. Fontana també comença a estar bé, Marc també, Meseguer, ha fet un gran partit, és que la veritat és que els destacaria tots, un per un, no vull deixar-me en cap, perquè la veritat, tant la banqueta com tots han estat un 10, només puc felicitar-los i que treballin així. Per últim... Mira, la veritat és que acaba de començar això. Mira, el primer partit vam perdre, semblava que no havíem de fer res, ara anem segons. Portem 4 partits, jo penso que hem d'anar partit a partit i si anem jugant en aquesta línia i tal, jo crec que estarem dalt. El que feien els altres equips, bueno, és que tampoc se pot destacar en cap equip ara. Jo crec que és una lliga molt igualada, costa molt de guanyar els partits i s'ha d'entregar la gent al 100%, no? I si no és així, doncs a patir. Jo crec que de moment no es pot destacar cap equip, de moment,